Terrassa disposa des d'aquest mes d'octubre d'un nou jutjat, el de primera instància número 9, situat a la segona planta de l'edifici judicial de la Rambleta i on hi treballen 10 persones. La consellera de Justícia, Esther Capella, l'ha visitat i s'ha trobat amb el jutge degà, Carles Prat, i el degà del Col·legi d'Advocats, Ignasi Puig, entre altres representants dels diferents col·legis professionals. És un jutjat de família, capacitacions i internaments. Per tant, s'ocupa de separacions, divorcis, matrimonis, filiacions o adopcions. També pot determinar la incapacitat total o parcial d'un individu, designar tutors legals i decidir internaments en centres psiquiàtrics. És el segon jutjat de la ciutat que es dedica a aquests temes juntament amb el número 6 i neix amb l'objectiu de descongestionar-lo. De fet, podrà gestionar 1.000 assumptes anualment. I per tant, vindrà a pal·liar el retard que hi havia i per tant l'acumulació d'assumptes en el jutjat de família existent, el jutjat de primera instància especialitzat en matèria de família. Amb aquest, Terrassa té 19 jutjats, 9 de primera instància, 4 d'instrucció, 2 del social, 3 penals i 1 de violència familiar. Donen servei a 242.000 habitants, els de Terrassa i altres 5 municipis que conformen el seu partit judicial. Feia 8 anys que no entrava en funcionament cap òrgan judicial. Capella ha recordat que la competència és del ministeri. Aquest és un dels 14 jutjats nous que es posaran en marxa entre 2018 i 2019 a Catalunya i el pressupost destinat a obres mobiliari, tecnologia i personal és de 7,4 milions d'euros. L'agenda de la consellera a la ciutat començava aquest matí a l'Ajuntament amb la signatura al llibre d'honor i la reunió amb l'alcalde. De fet, Alfredo Vega li ha traslladat una petició que les dues administracions articulin mecanismes per evitar desnonaments de famílies vulnerables amb fills.